Una curiositat. Quan es va inventar l'arc amb fletxes, per exemple, hi va haver els típics anti-noves tecnologies que se n'enfotien i deien abans, quan matàvem amb les mans, tot era més natural i ara, clar, la distància s'ha perdut. És les preguntes més intel·ligents que m'han fet mai. Bueno, ara sí que ja plego. Ara sí que ja plego. S'ha perdut la humanitat. Ara sempre hi ha gent que es pensa que és més humana que els altres. Sí. S'està perdent la humanitat. I ell és l'únic humà que queda. És veritat. Això és una forma d'entendre les coses i estic convençut que el que tu dius probablement fos així. Fixa't el que tarda, sempre ho he explicat moltes vegades, a socialitzar-se aquesta descoberta. Segurament, el primer que va descobrir l'arc, fins que va demostrar la seva eficiència, se'n devien fotre. Ara, quan van veure que amb un arc podies matar un animal i podies aconseguir menjar més ràpidament, automàticament s'apunta tothom. Primer se'n fotre i després s'apunta. Això passa com ara amb els telèfons mòbils al començament. Com deia, vaia merda, que és un telèfon mòbil amb tothom. Parlen sols pel carrer. I parlaven amb un altre, burro, que estan parlant amb un altre. Gilipolles. Clar, hi ha un satèl·lit, home. Ara per què li ha dit que aquesta és una de les millors preguntes que li fa. S'està agradant, s'està creixent, com un polo i no podem aguantar. que s'està passant una mica, pensaven que parlaven sols i parlaven amb un altre, amb un satèl·lit. Ja ho hem entès. Home, deixi-la acabar, que l'Eudal estava dient una cosa. Clar, que tonto, collons, és superllist aquest paio, fes-ho tu. Posa un satèl·lit allà dalt, fota-la allà sense tenir vertigen. Acabi de dir el que deies, senyor. Senyor Carbonell. No, que estàvem dient això, la pregunta és molt interessant, perquè aquests comportaments són comportaments basals, que han existit sempre, no? Sí, no li I a més, que sempre, cuidado, alerta, que probablement fins que estem humanitzats, quan siguem humans... Com? Fins que no deixem de ser humans, perquè això trigarem un temps, aquests comportaments es repetiran cíclicament, en tot. Sabeu, qualsevol cosa que es descobreix fins que se socialitza té una sèrie de gent que posta en contra, i no, això és un desastre, això va malament, això i tal. Fins que es demostra que va bé, que serveix per socialitzar-nos, que serveix per alimentar-nos, que serveix per comunicar-nos.